Nosaltres som QB.BZ, que és la Maria de la Càmera i jo. Som escenògrafs i il·luminadors, ens dediquem a tot el referent a la plàstica escènica. Normalment és més una feina de procés en la que els actors no interpreten, sinó que viuen de l'escenari, i una mica passa el mateix amb l'espai, que l'espai és més vital, és més... Una mica no està en un decorat com un lloc on estan passant coses. Et faig una oferta econòmica i tu, en comptes de discutir, em parles de les teves filles. La nostra feina es caracteritza per treballar espai i llum a la vegada, d'una manera molt lligada entre si. Utilitzem la llum com a modificador de l'espai i tenim la sort que podem treballar amb les dues disciplines des de l'inici. Hi ha vegades que un escenògraf apareix un projecte amb el director i després arriba un il·luminador i potser l'interpreta d'una manera diferent. Nosaltres, al tocar els dos camps, estem treballant simultàniament des de l'inici amb espai i llum. Jo crec que són les nostres eines principals, la combinació d'espai i llum. La veu de l'espai s'ha convertit en una part fonamental d'aquestes coses que estan passant davant d'un públic. Llavors, la mateixa acció, aquesta acció que està passant dalt de l'escenari, a vegades necessiten punts de perversió que fan que aquest espai es transformi i es converteixi en alguna altra cosa, o de sobte desaparegui, o canviï, o s'enfonsi. Ja portem uns anys i la gent ja ens coneix, i no hem deixat mai que aquesta figura que està per sobre nostra, que és el director d'escena, condicioni molt la nostra feina. Nosaltres hem seguit una línia de treball i hem estat fidels a aquesta línia de treball. Hem treballat amb gent més políticament correcta, amb gent més antisistema, amb gent més tradicional, amb gent més trencadora, i hem intentat sempre ser fidels al que pensàvem que havia de ser la nostra feina, tot i que sempre hi ha diferències, i sempre t'has d'adaptar a la personalitat, a la identitat creativa d'aquesta figura. Però hem intentat que no passés gaire, això. Hem lluitat molt per el que creiem que havia de ser s'assemblés molt al que acabava sent. Ha habido errores, porque no me acuerdo. Quan estàs davant d'una taula de llums i estàs a punt de començar un espectacle i saps que d'alguna manera tens el poder, que veus una platea plena i dius ara fasten your seat belts, perquè començaran a volar i tu d'alguna manera els estàs portant. Formes part, tot i que mai se'ns veu, escenògrafs i il·luminadors, mai se'ns veu perquè treballem sempre darrere de l'escenari. I mai se'ns veu, però allà estem. L'espai i la llum tenen un pes específic molt important en el que és una posada en escena. A vegades veus espectacles que tenen un ritme per si sols, i no és el text, ni és la música, ni és una qüestió, i és per la llum o per l'espai. D'alguna manera et fan viatjar i et fan anar d'un lloc a un altre, i només ho has fet amb un petit canvi de llums. Hi ha una altra cosa que és molt bonica, que és que tu pots fer canvis sense que l'espectador se n'adoni. Passar d'aquí a aquí i ho has fet i l'espectador no se n'ha adonat, i és simplement amb una progressió de llums d'una banda cap a una altra. I de sobte l'espectador diu, ostres, aquí he canviat alguna cosa i no me n'he adonat. El món de la il·luminació i de l'espai en si té aquestes possibilitats de fer viatjar el públic. No és un bon negoci ni per mi ni per ningú. Miri'm els ulls i comprovarà que no surten els comptes. Jo reconec que anar al teatre molt sovint és avorrit. És evident que hi ha molta gent que va al teatre perquè es troba amb gent i és una manera de sortir de casa i és una activitat més. Costa anar al teatre i disfrutar
amb el que estàs veient. Tot i així, quan vas al teatre i veus un espectacle que t'arriba i que et fa vibrar, és al·lucinant.